agenda de Sions 96, però amb moltíssima, ja el dic, amb moltíssima complicitat de moltíssima gent que l'ha feta pròpia, no? I es nota més encara a més xiquets, quan vas a les trobades o a les fires, ells reconeixen de seguida que és la seva agenda. I es veu amb una ànsia, o sigui, les criatures que s'acosten a la parada i que volen veure quines són les frases noves, quines són les il·lustracions noves. Mira, la nostra agenda, que xula, la de l'any que ve, tenen un hortet, per exemple, estos dies comentaven això, no? És per a veure que s'organitzen la feina, que s'anoten els deures o els exàmens que tenen, perquè el calendari que té al principi també serveix molt per a planificar un poc les tasques. Fins i tot hem fet ús dels mapes que tenim darrere. Sobretot en el meu cas ha sigut en l'àmbit sociolingüístic que donen el tercer de PDC, perquè també toquem aspectes de geografia i van molt perduts i a voltes, si no esporàdicament, també ens ha ajudat un poquet. Després, a mi una de les coses que també m'agrada molt és la bolseta aquesta, que té així darrere, perquè a voltes paperets o notetes, targetetes soltes, també m'ha agradat molt. No ho treballem exactament com a agenda en aquests nivells, en el primer cicle, sinó que ho gastem com un registre d'activitats, de sentiments, el registre d'aniversaris, comentem el text que apareix tots els dijous en l'agenda, el treballem. És un element que la intenció és que en un futur sigui una eina de treball per a ells, per a usar-la, per a consultar-la, per a registrar coses que tenen que recordar, els deures, per exemple, o altres interessos que puguen tindre, no? I ara a on anem? A la setmana del dia 23. Però el que busquem principalment és que siga una cosa que siga útil. Per tant, el que busquem és claredat, que siga útil al professor, que siga útil a l'alumne i que siga útil en casa. Aleshores, el que sempre prima és tindre espais grans on poder apuntar, que siga una pàgina molt neta, que siga una tipografia clara i unes il·lustracions que facin a l'agenda més atractiva. Utilitzem un paper offset ecològic que es pot reciclar al 100%. Tintes són d'origen vegetal, ecològiques. No tenen ningú derivat del petroli. Unes porten petroli i l'altre són vegetals. És la diferència que n'hi ha entre un tipus de tinta i un altre. Pues l'utilitzo per apuntar-me els deures, els exàmens sense falta, i a casa a vegades llig els poemes que porta i m'ho passo molt bé. Què volem transmetre? Sempre en la línia que estem comentant de sostenibilitat, de cosa propera, de la nostra gent, la nostra terra, vull dir, una mica en això. I que per a l'escola sempre sigui un bon recurs, però al mateix temps que al xiquet li interessi. Val? O sigui, si enguany en l'agenda de primària utilitzem l'hortet escolar, o sigui, clar, o sigui, no és gratuït que s'utilitzi, no? O sigui, clar, els xiquets que són usuaris de l'agenda ja van una mica entren en la filosofia, que també és la mateixa que les escoles estan treballant des de fa molts anys, no? I bueno, doncs enguany es treballa això, un altre any és el món marí i ja hi anem, es cuida també en aquest aspecte, no? I dediquem moltíssima feina i molts mesos de treball, de disseny, després a l'hora d'escollir les frases, tot això es cuida molt, no?